En primer lloc, és com vau conèixer Habitat Catalunya? Mira, personalment, éreu amb la feina que tenia, ara estic prejubilat, ja us coneixia com a APIs autoritzats, entre d'altres, i escolta, m'ha agradat sempre la vostra professionalitat i la vostra manera de fer a nivell professional. A nivell personal no he tingut encara cap experiència tret d'aquesta que hem fet ara. Per quin motiu vau decidir que fos Habitat Catalunya qui gestionés la venda de casa vostra? Mira, era una finca de la meva mare i això ho gestionem entre el meu germà, que viu a Manresa, i jo. Llavors estàvem una miqueta a cavall de les dues ciutats. Però ens vam decidir per vosaltres, independentment doncs, de que ja us coneixia d'abans, sabia com treballàveu, perquè a l'estar posicionats doncs, a la comarca doncs, més tocant a Barcelona, vam creure oportú que tindríeu una cartera de clients més àmplia que no pas si ens quedàvem, no sé, a Igualada, a Manresa, doncs, bueno, quedava una miqueta més penjat i això és el que ens va fer decidir. I què destacaríeu del servei que us hem ofert? Personalment vam quedar molt parats amb el dossier que ens vas enviar, que ens ho vau posar tot molt mastegat. És que pràcticament no vam tenir de pensar res. Ens vam posar a les vostres mans el dossier aquell molt correcte, molt bé, molt ajustat, i realment el que ens vau dir vosaltres s'ha complert. Estic més que satisfet. Què creus que podríem millorar, Josep Maria, del servei que us hem donat? Com que va ser tot tan ràpid, et diria que no he trobat res així especialment per dir, ostres, aquest fet. Potser, una miqueta més de comunicació amb el comercial. Dic, oita, anem a fer això. Què et sembla? Per aquí, per dir alguna cosa, però és que realment vau agafar la nostra... Ens vam posar les vostres mans, vam agafar tota la confiança i escolta'm, s'ha demostrat abastament que en 15 dies, escolta'm, el producte venut. Fantàstic. Quines diferències trobeu o has trobat entre altres immobiliàries i Habitat Catalunya? No sabria què contestar, perquè no he tingut una experiència personal com aquesta vostra. Vull dir, és que la mare també va vendre una altra casa, va ser tan molt diferent, sí que era l'època en plena crisi que va explotar la bombolla, també va anar molt ràpid, però he trobat una diferència abismal amb el fet de com veu tractar vosaltres, heu tractat el producte, com ens l'heu presentat a l'hora de vendre, com heu fet, de debò, com heu fet per vendre'l, per adequar-lo, per potenciar doncs, els punts forts que tenia aquesta casa. Vull dir, és que de debò que només tinc que dir coses positives. Moltes gràcies. Quina opinió teniu de les mesures anti-Covid que hem adoptat a les nostres instal·lacions i a tot això? No, realment m'han semblat molt, molt bones. Tots molt, molt conscients amb els metacrilats de davant, el gel, tot. Vull dir, és que realment, evidentment, la mascareta, tot, vull dir, molt bé. Tot i que a vegades doncs, pot semblar incòmode, personalment no em va semblar incòmode. No va ser agressiu, diguem, les mesures que teniu, sinó molt, molt adients. Vull dir, molt bé. És el que ens ha tocat viure i ens hem d'adaptar a aquestes circumstàncies. Després, recomanaries Habitat Catalunya als teus familiars o amics? Evidentment que sí. L'experiència ha estat boníssima. Pel vostra manera de fer, de ser tot l'equip, eh? Vull dir, des de tu fins a l'últim comercial, a l'últim administratiu que ha entrat. Teniu un tarannà molt bo, molt proper i molt planer. Gràcies. Després, amb la rapidesa que heu venut el producte, interpreto també, sense que tu m'ho hagis dit, que teniu doncs, una base de dades important de clients i que aneu molt específicament a trobar el que us demanen i mireu d'ajuntar l'oferta i la demanda amb el que volen els clients i la rapidesa, vull dir, és que ha estat, de debò, ha estat increïble.
et va fer por firmar el contracte d'exclusivitat, que hi ha gent, tanta gent que li fa tanta por? Em feia respecte, ho vam comentar. Però no, realment és que de la manera que ens ho veu plantejar, que tu personalment ens ho vas explicar i tot plegat, em va encantar. I a més, sí que aquí, i ara que has tret aquest tema, hi ves una diferència molt important amb l'altra, diguem, experiència d'immobiliària que tinc, perquè en cap moment em van dir, no, si tu trobes un comprador, me'l presentes i ens partim la comissió, com aquell qui diu. Sí. Jo això, sincerament, és la primera vegada que m'ho han dit. I això diu molt de vosaltres i de la vostra professionalitat, de debò. Moltes gràcies. Hem d'intentar, hem de ser honestos i entenem que la feina s'ha fet a mitges i a l'hora de trobar el client, si l'has trobat tu, doncs és lògic que cobrem la meitat, el 50%, vull dir, ho apliquem amb tota la lògica. No és el primer cas, amb vosaltres no ha passat així, però hi ha casos que ha succeït i, escolta'm, i el client, el propietari, contentíssim, la veritat, vull dir que, i nosaltres també, perquè, escolta'm, vull dir que és així. No, és que realment ho vam estar comentant i feia una miqueta, tirava una miqueta enrere, però és que no, de debò, ho vam posar tot molt clar. No, és una clàusula que és molt benvinguda amb els propietaris, aquesta. La gent se sent lligada, se sent compromesa, diu, ostres, què passarà si d'allò? No, escolta'm, en absolut. Si tu trobes el client i nosaltres hem fet tota la feina prèvia i d'allò, escolta'm, que tu cobraràs el 50% que hauria de cobrar, que te'ls quedaràs tu amb el propietari. Sí. No. Sí, és així. Bueno, i a més, vull dir, és que insisteixo, es va complir tot i cada una de les coses que vas dir. Si ens feu confiança, veureu com... Tu ens vas dir 3 mesos, o com a molt 6 mesos. Sí. És que no. De fet, vam signar per 6 mesos. Per 6 mesos. Però... Sí. És que... Una cosa també és molt important és que us vau deixar assessorar amb el preu, bé sigui perquè ja ens coneixíem prèviament per la feina que tu tenies, o bé per d'allò, vull dir, això també ajuda molt, però a l'hora de posar el preu, doncs vam ser molt conscients i quan realment us deixeu assessorar els propietaris i amb el preu que decidim, segons l'estudi de mercat, doncs clar, després si ja has fet prèviament tota aquesta feina, t'ajuda molt després a que la venda sigui ràpida, la veritat. Home, és que això realment per mi és una eina molt potent, que suposo que us serveix tant pels els que volem vendre com per la gent que vol comprar. Sí, perquè, clar, és un mostreig real, oi? Sí, tant, ser real, li presentes el possible comprador, guaita, mira, la cosa, la forquilla de preus va per aquí, però mira, doncs aquests propietaris, per les característiques, perquè sigui, perquè els hi convé, doncs guaita, tanquen aquest preu. I fins i tot, tancant aquest preu, doncs encara teniu doncs, una miqueta de marge per... No, és veritat. Tenir una atenció... És que què més volem? És que, de debò, només puc dir... En el teu cas, va anar molt bé, la veritat. Va anar molt bé. Per acabar, Josep Maria, només et volia demanar si volies afegir alguna cosa més, alguna pregunta que no t'hagués fet, que volguessis que quedés constància o qualsevol d'allò, doncs deixo ara la paraula perquè... D'acord. Sí, em permets. Només destacar la qualitat humana i professional de tot l'equip. Ja ho he dit abans, però això sí que ho vull ressaltar. De que sempre aneu amb la honestetat per davant. Mira, si fas això, aniràs per aquí, aniràs per allà. I això va facilitar, doncs, amb el meu germà. Jo perquè els coneixia, el meu germà no, però va facilitar molt el que dir, escolta'm, no, posem-nos amb les vostres mans, amb el vostre assessorament i amb les eines que teniu i les bases de dades de clients, i escolta'm, ha quedat més que demostrat que sou una API, una immobiliària de 10. Molt bé, molt exacte. Bé. T'agraeixo molt les paraules tan maques i tan sentides que dius, la veritat. Vull dir, tot i que ja et dic, m'agrada molt, però bueno, t'agraeixo molt que també ens hagis permès de poder fer aquesta gravació, que això també ens ajuda i ens dona força el dia a dia, i res, doncs moltíssimes gràcies per haver confiat en nosaltres.